Ens trobem als Pins del Rocallís i anem a veure una població relicte d'Alzina Carrasca. Vine, Àger! Vinga, va! L'Alzina Carrasca és Quercus ilex rotundifolia i és una varietat de l'alzina normal adaptada al clima una mica més extrem, més àrid, de la península Ibèrica i del Marroc. La diferència més important que té amb l'alzina normal, les seves adaptacions, no?, aquesta sequera, són unes fulles més petites, més dures, i sobretot una manera de fer bosc més baixa, més ampla, més seca. Les carrasques van ser molt utilitzades per fer carbó, perquè tenien una forma bastant baixa, bastant torta, i es feien servir per fer carbó i per fer llenya. Bé, doncs ja hi som. Porta't bé, Àger. Bé, doncs, aquí la tenim. En aquest cas, es tracta d'una carrasca de rebrot. Això ho sabem perquè té molts troncs i significa que va ser talada, probablement per extreure la llenya, i després va rebrotar. Té una mica de seca, està una mica malalta, però tot i així, aquest any vol fer glans. Ja l'ha trobat un amic. Hola, nen. Ara anem a buscar una altra carrasca.